Hola, Hola! bona tarda, un dissabte més. Bona nit. Moltes gràcies perquè si jo fas unes cares, jo em quedo així, posant-te tu Sí, a prova sí. i tu estàs. I en plan, David, comences ja o no? És molt bo, és molt bo. Bé, avui parlarem de Països Baixos. Es queda una mica lluny, la veritat. Sí. No sé si podríem arribar-hi fàcilment, però per això avui tenim el Ricard Corbera, que ens parlarà de Països Baixos, d'Oper i de TikTok. Benvingut a Kids! Hola, moltes gràcies. Com de costum ja, perquè ja és un costum, Ah, sí? ens agradaria saber una mica de quin any ets i el teu horòscop. Vale. Soc del 2001 i Escorpio. Uau, 2001. Escorpio, busca. Escorpio, És perdó, que... sí, m'he posat el 2001, però Sí. Escorpio no. Vale. Ens estem iniciant en aquest món. David, busca informació sobre els Escorpios per veure Estic buscant si sobre l'Escorpio. hi ha correlació o no hi ha correlació amb la teva personalitat. Tu et sents Mira, identificat? jo mai he cregut, bueno, creure no ho sé, però mai he dit, buah, Em 100% sento vaig a bé. buscar informació sobre el meu Ja, uah, horòscop. sóc Escorpió. Ja. Sí. Bé, doncs la teva personalitat, segons aquest signe de l'horòscop, diu que inclou conceptes com a tals, com el pensament profund, la passió desenfadada, l'extremisme, els sentiments viscerals, que no sé què vol dir això, Jo tampoc, la eh? lleialtat, la sinceritat descarnada. Descarnada, entre altres. Ostres, sona molt Uf, és molt intens. passional, no? Molt Jo passional, ets molt molt... passional, l'Edgar. Bueno, això, la passió No ho sé. No desenfrenada. ho sé. Depèn del moment. No es coneix. No es coneix. Bueno, però s'ha de dir que sí que has fet com moltes coses, o sigui, tens una vida molt intensa, no? Sí, aquests últims anys he estat voltant bastant, la Jo no veritat. m'atreviria a He fer el fet que fas moltes tu, això coses. per començar. Vull dir, és que és això, eh? Sí, a veure, en veritat hi ha una por quan marxes a un altre país sol, perquè vaig marxar sol. Però bueno, vaig dir, anem a fer-ho. Però que segur que és una por que a tu t'acaba molant, no? I és Sí, com... és com un repte nou que dius, buah, sí, fa por, però dius, sé que aprendré molt d'això, saps? Quants anys Sí. tenies quan vas marxar? 20. Bueno, sí, 19, a punt de fer els 20, perquè vaig marxar al setembre i a l'octubre, el 31 és el meu cumple. Ostres. Llavors, re, tenia 19 però feia 20 No, ja. sí, feies 31 20. d'octubre el cumple? Sí. Per la Halloween? Sí, sempre és festa el meu cumple. Clar. Vull dir, sigui el dia que sigui, sempre acaba amb festa. Sempre que Això va és amb algo festa. Un luxe. Molt bé. Doncs, a part de parlar del cumple, també volem saber una mica això. Anem a parlar del Dels per què, no? viatgets, Que sí. ha anat a Països Perquè... Baixos, a Holanda, i és que has fet d'au pair, on has compartit la teva experiència a A TikTok. TikTok i on ha funcionat molt bé i tothom li ha interessat i ha volgut conèixer més i més. I per això et tenim aquí, perquè nosaltres seguim tenint molts dubtes que TikTok no es... Compartit, Exacte, sí. no es comparteixen. Llavors, tens algun per començar? És que n'hi ha tants. Primer de tot, com et vas... O sigui, com et vas enterar de Sí, fer del un tema au de fer pair, au pair. sí. O Vale. sigui, perquè entenem Doncs... que quan vas marxar, o sigui, als 19 anys, va ser quan vas fer lo d'au pair, o... Sí. Vale. Doncs, a veure, jo vaig acabar els meus estudis, vaig fer un cicle mitjà d'esports i després un superior, i quan vaig acabar el superior jo sabia des de ben petit que volia ser pues, bomber, perquè ara estic opositant per a bomber Ah. i sabia que volia ser bomber, però fins als 21 anys no es pot opositar perquè necessites el carnet de camió. Pots, però bueno, és més complicat. Llavors, diguem, jo tenia 19 anys, a punt de fer 20, i em faltava... O sigui, tenia un any com una mica lliure. I vaig dir, bueno, hem de fer alguna cosa amb aquest any, i des de... Any sabàtic. No, i Sí, des de ben molt. petit, des de ben petit, sempre m'ha agradat estar amb nens. Vull dir, jo quan veia un nen quan era petit, sempre anava a jugar amb ell. Tenia com molta connexió amb tots els nens petits. I ma germana em va dir, bueno, perquè ma germana és la que va portar tot això. Em va dir, mira, aquest any que tu no saps què fer, pots fer d'au pair, perquè, bueno, és algo que a tu t'agrada, que, en plan, tens connexió amb els nens, i tu pots mirar, llavors ma germana i jo vam estar mirant per internet com es feia d'au pair, perquè és una cosa que molta gent em pregunta, com faig d'au pair, on ho busco, com... Perquè, clar, hi ha Exacte. moltes pàgines, moltes coses que no sabem si són segures o no, i Ja. hi ha por per lo que veig a la gent que em pregunta. Llavors, pues, ens ho vam estar mirant bé, preguntant, i amb ma germana, pues sí, va ser... Ens ho vam mirar i vam dir, va, anem a intentar-ho. I llavors, pues, em vaig posar pàgines d'internet, perquè també hi ha una cosa. Hi ha agències que t'ho fan, i... però clar, només t'ho fan, els hi fa tothom, però a les dones els hi donen més facilitats, ja perquè pues, tenen com més, diguem,
Sí, que... No sé si m'entenc. Sí, que està estereotipada. S'ha sexualitzat una mica... Bueno, no sexualitzat, com es diu, de que s'ha enfocat més aquest treball a un perfil de dones. De dones, sí, que només un nen el cria molt millor una dona que no pas un home, quan poden ser aquí. I llavors aquí és quan jo em vaig indignar i vaig dir, a veure, això no és normal, perquè una persona que se li doni bé, sigui home o dona, pot fer la mateixa feina o millor que el que valtes penseu. Total, que també es va coincidir amb el Covid i el Brexit. Hòstia. I llavors jo vaig trucar a l'agència i em van dir no, amb nois no ho intentem perquè és molt difícil trobar una família amb totes aquestes circumstàncies que hi havia. I clar, jo indignat vaig dir, saps, quan vas a una agència és tot molt més fàcil, ells et busquen la família, si passa alguna cosa pots canviar de família, tot és molt més fàcil i tens com més seguretat quan vas a un altre país sol, que és això el que a mi em preocupava. Yeah, clar. Però bueno, vam mirar amb la meva germana, vam mirar pàgines d'internet segures i finalment vaig trobar una família que he tingut molta sort i és molt bona família. Que guai. I això. Parlem d'això, la família on tu especialment tenies el càrrec de cuidar a la Lisa, una nena que quants anys té? Ara té un any. Un any, clar. És que El 16 de juny va fer un any. Ostres. Doncs sí, vas tenir aquest encàrrec i com va anar? O sigui, et va agradar el tema de Països Baixos? Sí, quant de temps vas estar-hi allà? Sí, vaig estar 9 mesos, vaig arribar al setembre. Hòstia, és molt poquet, no? Sí, bueno, un curs escolar, diguem, més o menys. Sí. Déu-n'hi-do, home, 9 mesos, sí. I al juny, sí, juny, finals de juny ja vaig tornar cap aquí. O sigui, vas poder celebrar el seu aniversari? Sí. Que maco. Sí. I llavors... imagino que ara, com que ja es va acabant l'any i això, ja no hi tornaràs pas, no? O sí que hi ha intencions? A Holanda, a tornar amb la Lisa... Sí, i a veure, és que quan tu vas a bastant temps fora a un país, vull dir, fas moltes relacions, diguem, amb altra gent, perquè has conegut a gent, i llavors, clar, trobes a faltar veure aquelles persones. Llavors, jo tinc la intenció d'aquest Nadal, o quan sigui, anar a veure, per exemple, vaig tenir molta connexió amb la meva profe d'anglès, que també tinc moltes ganes d'anar-la a veure, a ells també els vull anar a veure, que tenen la casa allà a Nadal, els puc anar a veure, els amics que vaig fer. Vull dir, ja és una oportunitat per anar-hi i no sé. Està guai, està guai. Això t'anava a preguntar, perquè quan vas a au pair, clar, vas a treballar, entenc, com de cangur, no? Llavors, tens estones lliures? Sí, tu tens com un horari laboral com un altre treball, i jo treballava als matins, m'aixecava a les 8 i estava fins a les 4, 4 i mitja. I després a les 4 i mitja tu ja pots fer el que vulguis. Ells arribaven els pares, clar, imagino, no? Arribaven els pares a treballar i llavors tu ja pots fer la teva vida i els teus hobbies. I com funciona un tracte en el sentit de ser au pair? És a dir, tu resideixes a la casa en la que cuides la nena o el nen? Sí, quin és el funcionament una mica? Sí, l'au pair és una persona que està, com diguem, és de la família, està integrada dins la família, si tens sort, clar, si la família t'accepta. Que, òbviament, si vol un au pair... t'ha d'integrar una miqueta, no? Sí, m'he trobat amb molta gent que m'ha dit que no, però bueno, lo normal, i que la gent no tingui por, que jo els animo a anar-hi, però que sí, que en plan, en teoria, la família t'ajuda i està amb tu, perquè si vol una au pair és per això. Llavors, tu formes part de la família, estàs dins la casa, amb ells, dorms allà, et donen de menjar, tens un salari perquè estàs treballant, vull dir, fas vida allà, després tu ja tens la teva vida amb els teus amics i la gent que coneguis fora, però és la teva casa, vull dir, sí. Com i si aquest salari, imagino que ja... Perdona, que... No, tranquil. No, dic que aquest salari és com que ja està compactat, perquè clar, igualment, doncs, no, tu no has de pagar un lloguer, perquè ells, quan et posen la casa, llavors... A veure, dèiem, ostres, que raro si diuen que no pots quedar-te a la casa. Clar, és el tema aquest de que ve una persona totalment d'un altre país, a casa... Bueno, és una persona que has de conèixer molt bé i realment, si no et cau bé o no veus fiable, ostres... Llavors has de decidir què fas. Clar. Fas una entrevista abans i jo també vaig anar uns dies abans a conèixer-los, perquè ells també tenen una casa aquí a Espanya. Es van comprar una casa i és a Alicant. Alacant. I llavors, és que ve que lluny. Però, clar, si dic què prefereixo, anar a Holanda o a Alacant, vaig preferir anar a Alacant a conèixer-los. Vaig anar 4 dies abans de començar l'experiència d'au pair i a veure si compaginàvem, si no, perquè, clar, La família, has de conèixer molt la família, perquè una entrevista, pots fer una entrevista de, no sé, mitja hora, però no veus la persona de les persones. Llavors vaig anar allà 4 dies, vaig veure que eren com pintaven, i llavors ho vaig dir ja per totes, perquè els vaig veure bona gent. Però clar, és que la gent té por i em pregunta. Jo sempre els recomano que coneguin bé la família, perquè, clar, has d'estar un any amb ells, saps? No és allò que dius, bueno,
comparteixo una tarda amb algú i ja està. No, és un any. Un any. Llavors sí que pues, has d'estar segur que aquella família és la correcta. I tant. Clar, perquè després de treballar, has comentat que tenies una professora d'anglès. La vas haver de buscar també pel teu compte o... És que això és una història que és, bueno, dona per llarg, perquè aquesta dona... A veure, aquesta dona és una persona gran, que té 85 anys, i justament, pues, malauradament, se li va morir el marit, i llavors estava com sola, perquè la família pues, vivia lluny i no tenia pues, visites ni res. I ella, pues, perquè li agrada molt i el seu hobby era pues, donar classes d'anglès. Sempre li ha agradat. I llavors ho va penjar, pues, el típic que es veu a les pel·lícules, el típic cartell al carrer. Amb el numeret. Sí, amb el numeret i dient, dono classes d'anglès gratis per la gent que vulgui. Ai, que mona. Sí, i els pares de la meva de la host family ho van veure i m'han dit, hi ha una dona que dona classes d'anglès, anem a veure-la, a veure què diu. I vam anar allà, i clar, a mi em va semblar molt maja el primer dia i tal, i vam dir, bueno, farem una classe a la setmana d'una hora. Què va passar? Que jo vaig anar el primer dia i, clar, ens vam caure per part meva i per part d'ella, suposo que també, superbé, superbé. I vam dir, va, allarguem-ho de 2 dies a la setmana. I vaig anar 2 dies a la setmana, però no era una hora, ja eren 2. O sigui, ui, ja anaves, saps? Sí. Ja anàvem allargant una mica. I res, quan portava ja un mes, ja no era ni una hora a la setmana ni res. Estava quasi totes les tardes a casa seva, 5 hores, 4 hores jugàvem al parxís, jugàvem al rugby. Així aprenem de l'anglès, eh? Sí, em donava, pues, jo què sé, berenàvem junts, de vegades pues, em quedava a sopar allà. O sigui, molt ja bé, va ser bé. Com... Que era la meva àvia d'Holanda, no? Exacte. Jo sempre els dic a la meva família, jo tinc una altra àvia a Holanda. Sí. I vam tenir una connexió tan especial que, pues, clar, li vaig agafar molt, molt, molt carinyo. Que guai, això és molt xulo, és molt xulo. Llavors, parlem també del tema de... Uah, és que tenim moltes preguntes, però anem per aquesta altra i és que, clar, t'has passat una temporada fora de casa, la teva família d'aquí, els teus pares d'ADN i tot plegat, com s'ho han pres i els ha sigut dur, manteniu molt de contacte per videotrucades... Sí, bueno, jo, com us he dit, vaig estar 3 anys estudiant un cicle mitjà i superior i ja estava estudiant fora. Llavors, ja aquest pas de viure fora ja l'havíem viscut. Clar, és un altre país, és més difícil, però bueno, ja vivia fora de casa. Llavors no va ser tan dur, però sí que meus pares, pues, clar, els hi feia una mica de respecte marxar a un altre país sol. I no coneixia ningú allà. I era això que bueno, fa respecte al principi. Però bé, bé, va anar bé. Sí que feien videollamada cada dia, FaceTime, perquè és una persona molt familiar i m'agrada molt, pues, no sé, parlar amb la meva família, estar amb ells i tot. Cada dia FaceTime a la nit i ja està. No, no, superbé. I ara que estàs aquí, continua en contacte amb la família, amb la host family d'allà? Sí, sí, sí. Bueno, no cada dia, però ens truquem, ells m'envien fotos, pues, clar, perquè la Lisa, per exemple, és clar, un bebè creix molt ràpid ara. I a mi em fa gràcia quan, jo què sé, quan comença a caminar ràpid o corre, perquè jo vaig marxar d'Holanda, que encara no feia petits passos, que justament el dia que vaig marxar jo, va fer els primers passos amb mi. I em va fer molta, molta il·lusió. Però clar, només feia petits passos, feia 2 o 3. I clar, em van enviar un vídeo al cap d'un mes, com caminava i corria. Clar, el corre així una mica i buah, clar, em va fer molta il·lusió. I anem parlant, sí, sí. Clar, perquè com vas escollir o com et van escollir a tu aquesta host family? O sigui, la vas trobar així perquè sí? O... No, és una pàgina d'internet que pues, hi ha moltes famílies i pues, tota la gent que vol fer d'au pair pues, envia com sol·licitud. Tu et fas el teu, diguem... La foto. Sí, tu et fas com el teu perfil. La fitxa tècnica, sí. I ells també. Tu et fas un perfil pues, amb la teva foto, la teva descripció, clar, el que has estudiat, pues, tot, com jo que sé, un currículum. I ells el mateix, i clar, jo miro la família i si m'agrada, doncs l'envio, doncs, saps? Ja, com un Tinder, sí, un match. Sí, m'agrada, vale. Sí, doncs sí. M'agrada aquesta família. Sí. I totes les famílies que t'agraden, doncs se't queden guardades. I a ells, doncs, reben sol·licituds de aquest vol, doncs, fer match amb tu o no. Que guai, Edgar. I als Països Baixos, Holanda, és guai? És molt diferent aquí? Realment t'hi quedaries poder viure? A veure, jo sempre vull dir que per anar de vacances, una setmana, dos... És superguai i superbonic i buah, és superdiferent a Espanya, que diguem, o Catalunya, que els carrers són com diferents, és una altra, diguem, sí. És tot diferent, però sí que he dit que a mi el clima no m'agrada gaire perquè... Per què? Quin clima hi ha? Sí. Bueno, és més fred, plou molt, fa molt vent, o sigui, la gent que hagi estat a Holanda ho sabrà, fa molt vent. Tu surts, per exemple, jo surto amb aquest cabell, al carrer. Sí. El cabell. Amb 30 segons, un minut, ja està tot fora. Tot, és que el vent molesta molt allà. Plou sempre. No és com aquí que plou... Pot ploure intensament, però pare.
No, allà és... No, i que surt el sol sí. I aquí... Tot sí. El dia, tot el dia plovent, amb vent, i els mesos d'hivern es fan molt durs, vull dir, la gent ho passa malament. I s'han de prendre vitamina D, també, perquè, clar, al no tenir el sol, el sol. Pues, pots... Clar, estàs com més sensible, diguem, no? Clar. Wow. I, bueno, sí, com a clima, el, com el d'aquí, com el de la Terra, no hi ha res. Però tu no hi viuries, allà. No, sí, jo sempre he dit, allà no hi viuria. Vull dir, com a anar així de vacances, molt bé, però no hi viuria. Clar, perquè el Nadal el vas passar allà o vas venir a Catalunya i després clar. Vas tornar a marxar? El Nadal jo sempre dic que s'ha de celebrar a casa. I sí, vaig baixar, amb la meva família i després vaig tornar. Sí. No, no, vaig estar aquí el Nadal. Molt bé, molt bé. Això està perfecte. A partir de... Aquesta pregunta m'encanta. A partir de ser au pair, sí. Que tu t'agraden molt els nens, ara has tingut aquesta altra nena que s'està cuidant, a tu t'han vingut més ganes de tenir una criatura? A veure, jo sempre he pensat que soc molt jove per tenir fills, sempre he volgut tenir fills, òbviament, però sí que abans ho posava en dubte si tenir fills o no, sempre havia volgut, però clar, quan has cuidat un nen, doncs veus les responsabilitats que hi ha. I ho posava en dubte al principi, però ara tinc 100% segur que sí que vull tenir fills. Sé que m'he d'esperar i em vull esperar perquè sóc molt jove, però sí que vull. El que sí que una cosa que m'ha sobtat moltíssim, moltíssim, és quan he acabat pues, de ser au pair i mentre ho estava fent, pares i famílies m'obrien per Instagram i em deien, pots cuidar la meva filla? Sí, clar. Sí, com un cangur, saps? Sí, quan jo acabava, o sigui, quan jo estava fent d'au pair em deien, què estàs per aquí ja? O sigui, has tornat al teu país perquè a mi m'agradaria que cuidessis el meu fill o la meva filla. Clar, com que veien que els vídeos i els tractava bé i ho feia bé, però em deien, va, què pots cuidar la meva filla? Sí, vas fer-te un perfil de cangur a xarxes socials. No, clar, final. Ho trobava superfort, perquè era com... Que no saps clar. Ni on visc, o sigui, potser m'he desplaçat 2 hores per anar a casa teva. No, però em deien, quan tornis aquí, pues, si pots cuidar el meu... Clar, perquè ells veien que jo era d'aquí, de Barcelona, això. Sí. I deien, bueno, pues si pots cuidar la meva filla, fer de cangur 3 horetes així. Saps? Però et coneixien, no et coneixien no, absolutament. De res. Em deien, t'he vist a TikTok i veig que ho fas molt bé si pots cuidar els meus fills. Bueno, un monitor popular individual. Em va sobtar moltíssim, sí, sí. Clar, perquè tu has sigut monitor fora d'au pair. Abans tenies experiència prèvia amb nens? Sí, o... sí, bueno, he fet casals d'estiu també i classes d'alguna classe de pàdel. I seràs el que així. Tindrà una família generosa, saps? A la casa, quan sigui més gran. Tornant als viatges, també hem vist per TikTok que vas fer un Interrail. Sí, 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 fa aquest estiu. O sigui, vas acabar de l'au pair i després et vas tornar de viatge sí. Per Europa. 15 dies, sí, perquè justament fan la UE Travel, fa sortejos, i justament amb els meus amics ens va tocar. I vam dir, va, pues, jolín, Interrail és una oportunitat que... Sí, pues, expliquem això de... De UE Travel, com vas sol·licitar aquest? Això no me'n vaig encarregar jo, ho va fer el meu amic, que la seva nòvia pues, tenia com contactes amb això i ens va enviar l'enllaç, suposo que fan sortejos a les xarxes, i ens va enviar l'enllaç, van participar, et preguntant, pues, jo què sé, uns requisits o no sé, unes preguntes, i ja està, envies l'enquesta. I justament ens va tocar. Sí, perquè com que he vist això ho he estat buscant, perquè no sabia exactament què era. Mm. És com uns trens que estan comunicats per tota Europa, no? I tu a partir d'aquí doncs, et muntes les teves rutes per anar on sigui, sí, no? Sí. Sí, sí, sí. Hi ha una pàgina que... Que bueno, tu fas, és de fet la de l'Interrail. La ruta pels països que vols anar, i clar, hi ha també els horaris de tren i tot. Vull dir, tu muntes tot el... Pues el teu viatge. Buah, vaya aventura, tu. Sí, és que és una cosa que ara jo acostumo... O sigui, ho vaig parlar amb unes amigues i cada cop està sortint més el tema. O sigui, estàs potser caminant per la universitat i hi ha gent que hi parla sobre l'Interrail. Fem un Interrail? Sí, fem un Interrail. Sí. Ara s'està posant... Bueno, clar, ara ho fa molta gent, sí, sí. Clar, perquè... I és superguai perquè pots visitar en poc temps, que diem 15 dies, molts països. Clar, no pots veure el país sense i, pues, jo què sé, si vens a Barcelona... T'agrada veure-ho tot, però clar, fent un Interrail no pots, però sí que pots veure el més important i veure molts països diferents i moltes cultures, sí. Perquè el vas organitzar, o sigui, ho veu poder organitzar o el fet d'haver guanyat aquest concurs, per una manera, ja ho portaven tot organitzat, o sigui, la ruta la veu fer vosaltres. Sí, ells et donen el passe, diguem que el passe és com, doncs tens aquest Interrail i tu, doncs, tens... Clar, podíem fins l'any que ve, encara tenim temps, clar, ja l'he fet, però si podíem fins l'any que ve ho pots fer. Llavors tens com un any pues, per tu organitzar el teu viatge i fer el que vulguis. Clar, el tema és això, t'has d'organitzar bé perquè val, tindràs el tren, però el lloc on dormir, no? Clar, has de pensar en el menjar... Clar, també és depèn de la persona que vulgui anar, com vol viure l'Interrail. Si vol anar allà de lujo i amb els seus hotels i tal.
Però bueno, jo sempre he pensat que si vas allà, pues, una mica a l'aventura. Sí, no? Exacte. Alguna nit no teníem hostal, dormíem per allà al carrer. Dius, clar, perquè algun cop veu dormir dins del tren? O sigui, hi ha trens nocturns. Trens nocturns, sí. Sí. I tens allà com, jo què sé, una habitació petita. Sí. Amb llit o dorms al seient? Són com uns seients que s'obren. Ostres. I llavors, pues, tu pots dormir allà. I també hi ha trens que tenen llit a dins. I tens com unes cortines i així com... Sembla espectacular, això. Tipo el creuer. Sí. Que tens allà com una habitació, doncs, a veure, no tant, però sí. Vale, i a l'hora d'agafar els diferents trens, perquè clar, has de canviar molt de tren i molts bitllets diferents, us sabia... O sigui, va ser fàcil poder fer l'Interrail? A veure, nosaltres, al principi, quan ho estem organitzant, mirem horari per horari i intentem quadrar-ho tot, però quan estàs allà és impossible quadrar-ho tot, perquè si vols estar una hora més a un lloc o qualsevol cosa, clar... Com que ho tens tot pactat, si perds un tren ja ho has perdut tot l'altre dia i de l'altre i de l'altre. I llavors ja anem segons la marxa, perquè el bo d'aquesta aplicació és que tu veus els horaris i tu t'ho quadres tot. Llavors, doncs, jo què sé, si ens volem quedar una hora més allà, doncs agafem el de la següent hora i anem, saps? Quadrem. Ah, o sigui, tenies el bitllet però no tenies exactament l'hora en què havies d'agafar el tren. Podies agafar... Està bé, l'aplicació limita, no? pots agafar el bitllet quan vulguis, saps el que et vull dir? Llavors, doncs, tu, jo què sé... Si vols estar una hora més allà, doncs entres a l'aplicació, ara agafo el bitllet d'aquí i ja està. Edgar, doncs moltíssimes gràcies per venir a Kids. Si tenim un fill tan jo com la Farners, doncs ja sabem a qui contactar. I res, el nostre codi xulo de confiança. Què és això? L'euro, el repte del euro. El repte de l'euro de les xarxes? Sí, anem a fer el repte de l'euro. Vale, vinga. Moltes gràcies. Doncs nosaltres acabem aquí, però que vagi superbé i gràcies per venir, com sempre. Ens veiem el dissabte següent. Adéu! Adéu.